vida és així. Som una companyia i alhora un grup de música, que som los Corderos Izá, i estem al Centre Cívic Urgell fent una conferència. Es diu Afasians. No nos miran, los que nos miran. Pues que hi ha moltes coses que passen avui en dia i que no te les pots creure, però estan passant. La iniciativa de Barcelona Districte Cultural està molt bé. Crec que hem actuat davant de públics que potser no havien vingut a altres llocs on havíem actuat a Barcelona. Hi ha des de persones jubilades fins a nens i nenes. I gratis. Yo no me dejo ni uno, eh. Són espectacles de molt de nivell. Me n'alegro molt que la cultura vingui al Centre Cívic. Apropa't a la cultura o la cultura se t'aproparà a tu.